nosaltres volem parlar de salut i ho volem fer amb l'Èlia Rodríguez. La tenim aquí als estudis de Ràdio Sant Feliu. Molt bon dia, Èlia. Hola, bon dia, Sílvia. Què tal? Com estàs? Doncs molt bé, molt bé. Molt saludable et veig. Molt saludable. Amb ganes d'ajudar també a l'audiència a que pugui, doncs això, també... tenia hàbits saludables i, i bueno, tot el que pugui ajudar, doncs genial. Ah, és el nostre cotxe de salut. Molt bé, això. Èlia, avui parlarem precisament d'hàbits saludables i abans de res potser que expliquem una mica què són els hàbits. És un hàbit allò, una cosa que fem habitualment o té alguna sèrie de requisits, no?, per convertir-se en un hàbit? Doncs, bona pregunta, Sílvia. La veritat és que els hàbits, bueno, ens hem de fixar primer de tot, que hi ha alguns, o sigui, hàbits en tenim tots, perquè és algo que fem, doncs, això, automàticament, com bé has dit. I tenim bons i mals hàbits. Això mateix. Aleshores, hem de saber, doncs, que ens hem d'adonar que és algo que, com que fem automàticament, igual no som ni conscients, de que ens costen molt de mantenir, no? Com anar al gimnàs. Ostres, jo em proposo anar al gimnàs cada dia i no hi ha manera d'aconseguir-ho, no? O els altres, com per exemple les xarxes socials, que per què no puc desconnectar i estic tot el dia enganxada, a la mínima començo a mirar el mòbil, tal. Aleshores, per què? Perquè tenim, doncs, aquesta tendència a mantenir uns i que costa molt adaptar altres, no? Aleshores, no són ni bons ni dolents, tots els hàbits tenen alguna funció. Però simplement els hàbits els que fan és fer-nos la vida més fàcil. Diguéssim que entrem en mode automàtic i redueixen la quantitat d'energia que el nostre cervell ha de gastar, no? Hem de prendre menys decisions. Fem un hàbit, al final, és algo automàtic que no hem de pensar. Aleshores, per exemple, no sé si us ha passat que habitualment si agafeu el cotxe o qualsevol mitjà de transport i voleu fer un trajecte diferent al que habitualment feu, no us ha passat cada cop i volta us presenteu a la feina on aneu sempre i dius, ostres, que jo anava a un altre, a un altre lloc, perquè entres en mode automàtic i tu, si no ets conscient, el teu cervell funciona automàticament. Aleshores, clar, hem de ser molt conscients d'això i aconseguir, sobretot, que els hàbits que tenim avui, ser molt conscients que els hàbits que tenim avui seran, o sigui, condicionaran el nostre jo del futur. I aleshores, tenir molt clar, segons l'OMS, la definició de salut, o sigui, si nosaltres volem un jo futur saludable, que és el que es considera, doncs, saludable, no? Perquè pensem només en el físic, no? I l'OMS al final parla de que un bon estat de salut és un benestar general a nivell físic, mental i emocional. És a dir, hem de pensar aquests tres àmbits, com estem i quins hàbits ens porten a la millor versió, a la versió més saludable que volem ser en un futur i quins no. Aleshores, sí que doncs, identificar-los i a partir d'aquí tenir un pla d'acció per modificar-los, no? Molt bé. Èlia, com es formen els hàbits? A base de repetició? Doncs sí, exacte. Els hàbits, al final, bueno, hem d'entendre que sí, que hi ha una part, com tu dius, Sílvia, que és la repetició, però a mi m'agradaria, doncs, explicar realment la ciència que hi ha darrere dels hàbits, és a dir, com es formen, o sigui, com funciona el nostre cervell perquè es converteixi això en un hàbit, no? Depèn també de moltes coses, no? A part de la ciència que ara explicaré, doncs, depèn molt de la força de voluntat, de la personalitat de cada persona, no hi ha gent que els hi costa més perquè sí, perquè per la seva personalitat, altres que no, però si entenem com funcionen, això ens pot ajudar a formar intencionalment aquells que ens porten a la millor versió que nosaltres volem. I què passa? Que aleshores, si tot això, tots els hàbits que tenim, ens ajuden a ser la millor versió de nosaltres mateixos, doncs podem destinar la nostra energia, això és un estalvi d'energia per al nostre cervell. Aleshores, l'energia que ens sobra la podem dedicar intencionalment a allò que sí que ens aporta i de l'altra manera, oblidar-nos perquè ja estem, el nostre cos ja està, doncs, funcionant perquè el nostre cos, doncs, sigui la millor versió en un futur, no? El nostre jo futur sigui la nostra millor versió. Aleshores, com funcionen, el que dèiem, no? Doncs un grup d'investigadors ha descobert que hi ha un cicle de retroalimentació que es produeix al nostre cervell per cada hàbit. El primer pas és una senyal
que li diu al cervell que canvi el mode automàtic. No? Uh-huh. Provoca un comportament. Doncs aquesta senyal, per exemple, pot ser, parlant de les xarxes socials, no? Que hem parlat ara, un senyal que reps al mòbil d'una notificació de que has rebut doncs, un missatge o un like o el que sigui. Uh-huh. Aleshores, tu entres, el teu cervell reacciona arrel d'aquesta senyal. No? Uh-huh. El pas 2 és una rutina o un comportament o unes accions que fas en resposta a aquesta senyal. A l'exemple de les xarxes socials, l'acció seria doncs, mirar el telèfon. Això és el comportament. I el pas 3 és la recompensa que estimula les endorfines al cervell, que ajuda a determinar si val la pena recordar aquest cicle per adoptar l'hàbit. En l'exemple del mòbil, de mirar les xarxes socials, la recompensa és la pujada de dopamina que sentim al revisar algun comentari o algun m'agrada. Aleshores, què passarà? Uh-huh. Doncs la propera vegada que tornem a rebre un senyal, doncs funcionarem en mode automàtic perquè el nostre cervell està buscant aquella dopamina que tenim. I això és aquesta és l'explicació, diguéssim, de per què mirar xarxes socials ens costa tant, perquè és una pujada de dopamina, que això, si tenim una ansietat, si estem avorrits, o sigui, això ens soluciona molt la vida. És a dir, hi ha moments que dius, fes-ho, no passa res. Ara, el moment és quan això és un hàbit i ho fas i per no solucionar res, simplement perquè és un hàbit. Uh-huh. Aleshores, és ser molt conscient de que això ho podem fer, però que aquí el que estem buscant és la pujada de dopamina. Aleshores, clar, què passa? Quan un hàbit costa molt, aquí hem posat l'exemple de les xarxes socials, però, per exemple, quan és en el gimnàs, doncs com podem fer això, un hàbit, no? Doncs hem de treballar, ara parlarem de com es poden crear aquests hàbits, però hem de treballar molt bé aquest circuit que funciona en el nostre cervell perquè tinguem una recompensa, fer-nos hi ha una sèrie de consells que ara donaré, però fer-nos-ho el més fàcil possible, tenir alguna recompensa, és a dir, ajudar una mica a que aquest circuit es produeixi i que jo no hagi de pensar cada dia si vaig o no vaig al gimnàs, sinó que sigui doncs, una cosa habitual. El gimnàs t'he posat l'exemple, pot ser qualsevol exemple, que al final això depèn de cada persona, no? Però seria, això s'ha de treballar més clar, allò de les xarxes socials, és algo automàtic i que desgraciadament doncs la tendència és a fer-ho constantment, no? I això és el que hem d'identificar, no? Uh-huh. I després parlant del temps que necessites per crear un hàbit, no? Que deies que era base de repetició. Uh-huh. Doncs sí. Sí, perquè a més a més hi ha la creença popular que a més un programa de televisió com que ho va inculcar molt que al cap de 21 dies aquella rutina es convertia en un hàbit. No sé si hi ha una base científica per això o si necessites realment més temps per... Això... 21 dies per deixar de fumar, 21 dies per anar al gimnàs assíduament, 21 dies pel que sigui. Això és veritat i és el que se sol dir, que normalment en 21 dies és el temps que necessites perquè un comportament es converteixi en un hàbit. Però ara els estudis demostren que ens pot arribar a costar més de 8 mesos a aconseguir que un hàbit es mantingui. O sigui, pot anar de 21 dies, diguéssim que seria com... Un mínim, no? El mínim, que és a dir, que ja pots dir, vale, és un hàbit, però pot arribar a costar fins a 8 mesos, depèn de l'hàbit que ens proposem. Sí, no? Perquè jo crec que després de 21 dies hi ha més d'una recaiguda, eh? Sí, exacte. Aleshores, és ser conscient... Per la gent que conec que s'ho ha posat com a repte... Bueno, tenim l'exemple, no?, amb els gimnasos, què passa, que al setembre tothom s'apunta... Dietes, deixar de fumar i gimnàs, jo crec que... O els propòsits d'any nou, no?, que tothom comença al gener, vinga, doncs deixaré de fumar, aniré al gimnàs, tal... Què passa? Que és que 21 dies és el que necessites... Que la majoria no arriben ni als 21 dies, també t'ho haig de dir. Però un cop aconseguits els 21 dies, jo almenys conec molts casos de recaigudes. Vull dir que els 21 dies és per gent molt... Jo crec que ho té molt, molt clar, no? Exacte. I al final, el que dèiem abans, que depèn molt de la persona, la personalitat, o sigui, hi ha gent que en 21 dies pot tenir suficient i que siguis molt, molt constant. I que al final, entenent com funciona, ara que hem explicat com funciona el nostre cervell, doncs entenent aquest circuit, que la teva recompensa sigui prou interessant pel teu cervell perquè això pues ho continuïs fent, no? Que no hi hagi algú que et recompensi més, dius, clar, però si deixo de fer això, no? Si deixo d'anar al gimnàs, però... Clar, em quedo més estona al llit. Ostres, doncs és que la recompensa que tinc de dormir més em compensa més que no pas la recompensa del gimnàs, que després vaig cansada, què tal... O sigui, al final és una mica també molt depèn de la persona, de com et sentis tu, no? Però ser molt conscient d'això.
Llavors, mínim 21 dies, però ara els estudis ja estan dient, estan parlant de 8 mesos, eh? Que pot arribar a costar més de 8 mesos, o sigui, això seria com el pitjor dels escenaris, però bueno, que vull dir que no tirem la tovallola si els 21 dies... 8 mesos tampoc, sí. Més és un embaràs, que són 9. Sí, exacte. No, vull dir, tampoc no és... Sí, no, no, i que no tirem la tovallola, que si ens costa més, vull dir, no per això, no ho he aconseguit en 21 dies. No, al final l'important és mantenir... Tens mesos de màgia. Sí, la intenció i saber que, bueno, que, mm-hmm. que al final tot això t'ajudarà, o sigui, no passa res si un dia doncs, no compleixes aquests objectius i dius, bueno, pues el següent sí que ho faré, no? I donar-te més temps i no passa res i ser com autocompassius amb nosaltres mateixos, mm-hmm. no? Que no passa res si algun dia hi ha una recaiguda, no passa Molt res. Bé. Doncs dit això, Èlia, com podem crear hàbits però saludables? També com podem eliminar un hàbit? No sé, hem parlat del temps, però de com fer-ho? Sí, això és el més complicat, no? Aleshores, doncs, precisament avui volia parlar-vos d'això, no? De com crear aquests hàbits saludables. I sempre, o sigui, hem de partir sempre de ser conscients de quins hàbits ens estan ajudant a aconseguir l'objectiu que podem tenir a nivell de salut, tant mental com físic com emocional. Quins hàbits ens estan ajudant a això i quins hàbits no ens estan ajudant. Aleshores, quan ja tenim clar quin és l'objectiu d'hàbits, quin hàbit volem incorporar o quin hàbit volem desterrar, aleshores, hem de destinar la nostra energia a allò que ens interessa i aleshores això, al convertir-se en un hàbit, ens farà ser més productius. És hem de ser conscients que això, a la llarga, és com una inversió, no? És a dir, sí. Posa't amb això, posa tota la teva energia, que després tindràs l'oportunitat de ser tot el productiu que vulguis, no? En primer lloc, l'entorn. L'entorn és clau. És a dir, si hem de ser conscients que som el resultat de les 5 persones amb qui més temps passem, i si fumem, si per exemple fumem i volem deixar-ho, doncs ens ajudarà que el nostre entorn no fumi. O si volem tenir un negoci exitós, ens anirà bé envoltar-nos d'emprenedors. És a dir, tot això, què passa? Que a vegades, doncs, el nostre entorn, a vegades és la família, el nostre entorn més proper, no? O algun amic, però la veritat és que a vegades és difícil. Aleshores, has de sortir de la teva zona de confort per poder trobar aquest entorn. A vegades és simplement escoltar un podcast o, jo què sé, apuntar-te a algun curs d'alguna cosa que t'interessi. O sigui, depèn de l'objectiu que tinguem. O en el gimnàs ja t'estàs envoltant de gent que tenen, doncs, aquesta prioritat, no?, de cuidar-se. Aleshores, intentem, doncs, això, vigilar molt amb l'entorn amb el que ens movem i que... quina informació, no?, li donem al nostre cervell del que es pot aconseguir, del que no. Perquè, clar, si jo vaig amb gent que no aconsegueix res, que no es cuida, que tal, doncs, al final és que et desanimes i dius, ostres, és que és lo normal és això. No, has d'anar amb gent de la que puguis aprendre, que et pugui aportar, i si no la tens al teu voltant, mou-te, que hi ha, que la trobaràs, no? O sigui, depèn de l'objectiu que tinguis, però intentar buscar gent que estigui on tu vols estar, no? És a dir, això és el primer punt. El següent consell seria juntar els teus hàbits, és a dir, si tenim un hàbit ja existent, com per exemple, pues el que dèiem del camí a la feina, no? Ostres, pues puc aprofitar aquella estona de trajecte pues per, si el que vull és treballar el meu desenvolupament personal o vull, no sé, depèn del que vulguis fer, però al final... escolta un podcast, pot ser un bon hàbit de dir, pues, m'informo de les tendències del que puc fer o d'alimentació saludable o és un temps que dius, bueno, pues, aprofito per o un moment per tu. De dir, pues, miro allà sí que pots mirar les xarxes socials, però d'una manera intencional, és a dir, miro, o sigui, sé que aquella estona l'aprofito i jo què sé, és una manera de treure'm una mica l'estrès, de gestionar l'ansietat, és a dir, és factible, però bueno, juntar, doncs, això, els hàbits, o per exemple, quan et lleves al matí, doncs entra que el moment de llevar-te al matí, que és una automàticament que fem, mirar el mòbil, ostres, doncs no, quan em llevo al matí, deixo 30 minuts fins que miro el mòbil, i aleshores això ja es converteix en un hàbit, i estàs mitja hora, doncs, que no mires el mòbil i disfrutes, doncs, de l'esmorzar, del moment de despertar-te, pots fer alguna meditació, és a dir, intentar juntar moments de dir, sempre que faci això, faré això altre, no? És a dir, juntar els hàbits. El que dèiem abans, també, un altre consell és utilitzar incentius. Si, per exemple,
tenim l'objectiu d'anar 3 dies a la setmana al gimnàs, doncs quina recompensa podem plantejar-nos? Doncs si ho aconsegueixes una setmana, dius, pues mira, vaig a comprar-me alguna peça de roba, o faig alguna activitat que m'agradi, o quedo a fer un cafè amb aquella amiga que fa tant de temps que no veig, o sigui, intentar posar-te com algun incentiu de dir, va, si ho aconsegueixo, em premiarem aquest incentiu, no? Això funciona també molt bé pel que hem vist del circuit que té el nostre cervell de recompensa, no? És a dir, clar, amb el tema de les xarxes socials és automàtic, no? La recompensa la tens amb la pujada de dopamina. Quan és algo que ens costa, doncs hem de buscar nosaltres aquests incentius i arribarà un moment que ja serà automàtic. Però al principi hem de posar molta intenció i dir, vale, vaig a posar aquest incentiu, després ja serà una cosa automàtica. Però pensar-ho, sobretot al principi, perquè per començar a tenir un hàbit recurrent, no? Després, un altre consell, el número 4, seria començar a poc a poc. És a dir, si vull anar 3 vegades a la setmana, que hem dit, al gimnàs, i no vaig mai, doncs igual és massa, no? És a dir, és millor començar a poc, i doncs mira, vaig un dia, i posar-te objectius que puguis anar complint, que et vas animant, no comparar-te també és important, no? Ara parlant d'això de començar a poc, que tu dius, jo vull ser com aquesta amiga que va cada dia, pues, ostres, igual si no has anat mai, si tal, o... Sí, sí. I és trobar una mica també un esport o alguna activitat que t'agradi, no? És a dir, les comparacions no ens ajuden en aquest cas. És molt interessant aquí fer una introspecció i mirar realment el que et motiva i el que fa que aconseguiràs que puguis anar al gimnàs com tu vulguis o complir els objectius que et marquis, no? Que moltes vegades caiem en aquest parany, vull anar al gimnàs i anem tots els dies de la setmana. I clar, de seguida aquell hàbit es desfà. Exacte. O em vull aprimar no sé quants quilos i durant una setmana només bec líquids. Malament. Sí, exacte. Perquè clar, bueno, el dels líquids, evidentment, clar, et sentiràs... clar, aquí la recompensa és important perquè, clar, igual físicament et sents amb menys energia, és a dir, depèn de l'objectiu que et marquis, igual és massa i al final és totalment contraproduent, perquè després tornaràs als teus hàbits anteriors i pitjor, no? Perquè amb més ansietat, o sigui, ho hem de saber, o sigui, amoldar-ho molt a la nostra personalitat, al que nosaltres som, i també et diria a la nostra edat, perquè, clar... Sí. Al final, clar, quin tipus, parlant de l'exercici físic, no? Pues quin tipus d'esport, amb 20 anys pots fer de tot. És que el teu cos ho aguantarà tot. Clar, a partir dels 40, per exemple, que ja hem de treballar més la força, la flexibilitat, és a dir, hem de mirar doncs, esports que ens ajudin a estar millor, no? Jo, per exemple, vaig tenir... una asiàtica fa un parell d'anys que veia, bueno, tenia una lumbàlgia molt bèstia, asiàtica, i clar, i vaig pensar, jo aquí no tinc 2 filles, dic, jo no puc estar amb aquest dolor perquè no puc fer res, o sigui, jo no podia ni estirar, o sigui, estava fatal. I clar, i vaig pensar, ostres, he de fer esports que m'ajudin a enfortir tot el core i que al final és el que necessites quan tens una lumbàlgia, no? Doncs aleshores, pensar quins esports em van bé per ser aquesta versió més saludable i quins no. Clar, vaig provar el pàdel una temporada i clar, és un esport d'impacte que em vaig fer un mal al colze i tenir una companya que al genoll, és a dir, són esports que al final, a partir d'una edat, pots fer-ho, però no sí, tant. Sí. És a dir, has de... molta intencionalitat amb això de dir, vale, m'ho he de passar bé, però també que m'ajudin a ser la meva millor versió. Clar. I bueno, faltaven 2 consells més, a part d'aquests que hem comentat. Vale, fer-nos-ho fàcil. És a dir, per exemple, si jo no vull estar tant de temps amb les xarxes socials, doncs pots posar un limitador d'ús al mòbil de les xarxes socials. És a dir, o si em vull aixecar molt d'hora i el que faig és sempre apagar el despertador i tornar-me a dormir, doncs em poso el despertador una mica més lluny, que m'hagi d'aixecar
i així aconsegueixo aixecar-me. És a dir, uh-huh. o si vull anar al gimnàs, deixar-me la roba preparada. Si vull menjar saludable, doncs fer una llista de la compra i preparar-ho amb antelació, no? D'una manera uh-huh. que no hagi de pensar en el moment de què menjo, no? Sinó que ho tinc preparat. O si no, doncs el que... Bueno, ja no sé si hem parlat alguna vegada aquí de la meva feina, però jo soc coach de salut i el que faig precisament és acompanyar a la gent a aconseguir doncs, a implantar aquests hàbits saludables. És a dir, si jo no puc sol, doncs sempre pots demanar ajuda, igual que pots demanar, si vols fer una dieta, vols un nutricionista, jo acompanyo en el canvi d'hàbits, que és una cosa que la gent no sap, perquè jo els meus clients moltes vegades es pensen, no, és que fes una dieta, no, però jo no soc nutricionista, ni soc entrenadora personal, però sí que ajudo, però en tots els àmbits, no? És una, sí, sí. Des d'un punt de vista holístic, però els aconseguir millor aconseguir objectius de salut mental, física i emocional, no? Que mental, exacte, hem dit aquests tres. Aleshores, això ens ho podem plantejar un coach de salut. Amics, si em voleu seguir a les xarxes socials, estic a Instagram com Holistic Elia, amb H i amb una K, i puc fer una sessió de valoració gratuïta per veure si realment us puc ajudar. Però, és a dir, ens ho podem fer fàcil, hi ha moltes maneres no, de fer-ho fàcil. I finalment, l'autocompassió. És a dir, si hi ha un dia que no podem aconseguir-ho, no hi ens sembla tovallola. Ho tornem a intentar, el que hem dit. Si hi ha 21 dies, si jo necessito més, doncs necessito més. No intentem, o sigui, no tirem la tovallola, perquè al final tot això serà un reflexe del que nosaltres serem en el nostre futur i és una inversió i ser molt conscients de que això, o sigui, que és molt important aconseguir això, implantar aquests hàbits saludables. Molt bé. Doncs, Elia Rodríguez, coach de salut, moltíssimes gràcies, com sempre, per la teva companyia i pels teus consells. Gràcies a vosaltres. Que intentarem seguir-los el millor possible. Perfecte, doncs moltes gràcies a vosaltres. A tu. Adéu.